renaturalització d'espais educatius és una eina per la transició ecosocial, però també per a la regeneració i la resiliència. Són entorns on podem trobar aquest potencial que tenen, en aquest cas de renaturalitzar, per poder augmentar no només la biodiversitat, sinó les interrelacions amb la comunitat, també aportar el teixit social. Són espais vius i com a espais vius atrauen vida, també. O sigui, on hi ha vida, crea vida. I aquí això és molt important. Nosaltres com a comunitat, com a sistema, som un reflexe del nostre entorn natural i l'entorn natural ens forma a nosaltres i viceversa. Les administracions públiques són clau, vinculat a la voluntat política, també. Aquí necessitem tots els sectors, administració pública i també els ens polítics, però també el sector privat, el sector de societat civil, el públic general, perquè entre totes hem de fer aquest procés de regeneració, de renaturalització cap a un major grau de capacitat adaptativa, de resiliència ecològica, entesa com lo social i lo ambiental, i doncs el paper de l'administració pública aquí és facilitar aquests processos, pot ser dotar recursos, però sobretot participar i executar també el que està naixent de la comunitat. O sigui, potser podem dir la voluntat del poble vers aquest procés de regeneració. Doncs la ciutadania és una altra part clau en aquest procés transsectorial, intersectorial. Doncs la ciutadania té un parell de papers bastant claus. Un és un paper de somiar, d'idear, d'imaginar el potencial d'un pàrquing, un tros de ciment, una vorera. I l'altre és participar en la implementació de la transformació d'aquests processos, aquesta transició ecosocial que es parla.